Doncs ara passen pocs minuts d'un quart de dues de la matinada i això és Ràdio Metropol i estem veient la gala dels Òscar amb Albert Segura, que sóc jo mateix, amb Norma Vidal, molt bona nit, amb en Sergi Calle, molt bona nit, amb la Patricia Salmerón, que avui és la convidada estel·lar, amb la Júlia, la Júlia, i amb en Xavier Segura, el nostre analista meteorològic, que ens farà la previsió del que poden ser... ovació del públic, la previsió del que pot ser els guanyadors d'aquesta nit. Xavier Segura, quan vulguis. Bona nit, Albert. Doncs mira, de moment, diem les previsions que no han canviat gaire, però tenim una novetat d'última hora, que ara direm al final de tot, i és que la millor pel·li, de moment, serà la Slumdog Millionaire, que no és cap sorpresa, creiem que s'emportarà bastants Oscars aquesta pel·lícula. Llavors tenim el millor actor, que seria el Heath Ledger, el Mickey Rourke, per El Luchador, que també es veu que fa un gran paper en aquesta pel·lícula. Llavors, millor actriu seria la Kate Winslet, com es diu? The Reader. The Reader, exacte, Albert. El penetí de Reader. Mira, justament ara. Veiem The Reader a la gala dels Òscar en directe. Senyor comandant The Reader. Llavors, com a millor actor secundari teníem ara sí el Heath Ledger per el Batman. La interpretació de Joker. Exacte, el difunt, recordem que va morir l'any passat. Llavors, millor actriu secundària seria... No, ho deixem pel final. Millor després, Millor després. Sí. Abans de tot direm la millor pel·lícula d'animació, que tot pinta que serà Wall-E. Podem veure les fotografies. Les fotografies. Val, sí, les podem veure. Però, recordem aquesta pel·lícula que té poc diàleg, però una gran pel·lícula d'animació. I ara sí, diem els últims mapes, que són de l'actriu secundària. Si fins ara tothom pensava que és la Penélope Cruz i que tothom li donaria, bé, sembla els últims mapes d'última hora indiquen que podria ser... Atenció! Qui diríeu? Atenció! Amy Adams. Amy Adams. Amy Adams. Doncs recordem-ho, aquesta llista que ha presentat en Xavier Segura es basa en una previsió sortida per internet que es diu que és una filtració. Exacte. Així que falta veure si això realment és així. Xavier Segura, moltes gràcies. Vinga. I us deixem amb aquest plano del que és una nit perfecta per veure els Òscar. L'estatueta de mentida que tothom té a casa, les patates, els nachos, el formatge pels nachos i sobretot les tonyines de tonyina i una bona cafetera. Ala. Xu. En fi, Norma Vidal, millor actriu secundària, Penélope Cruz. La llista aquesta no era verídica. No, la llista filtrada no s'ha de justícia. Les previsions que ens ha... Ens hem de quedar a veure tota la gala. La nostra emoció de tota la nit, que era, vull dir, a mi no particularment, però a tota la gent que li interessava saber aquest premi ja se'n pot anar a dormir. Sí, ha estat el primer premi de la nit. Bona nit i tapa't. Bona nit i tapa't. I ja pots anar a dormir. Sergi Calle, la llista és un bodrio, llavors. És un fraude. La llista està firmada, efectivament, per guanyar més audiència. Perquè només quedi la gala, aviam si quadra o no quadra. Perdó, però és una firma que jo mateix podria haver fet. Sí, perquè em sembla que diu Sergi Calle, de fet. Sergi Calle. En fi, ja tenim el primer premi de la nit. I ara, Otis, Has sentit aquesta frase? ens valora la millor pel·lícula d'animació. És la millor pel·lícula de l'any! En fi, Heath Ledger s'ha endut l'Òscar al millor actor secundari quan ara són les 4 i gairebé 10 minuts de la matinada. Norma Vidal ha aguantat fins a aquest moment de la nit. Sí. I què? Estic molt contenta. No, estic molt contenta. M'agrada molt el paper i m'agrada molt ell i s'ho mereix, pobra. Bueno, pobra, clar. Aquí veiem la família de Heath Ledger, que surt aquí. No sé qui surt a buscar-ho, però surt mitja família, em sembla. El segon actor en tota la història que guanya un Òscar pòstum. Després de... De Richard Jenkins per Network. Què va passar amb el... Benzín. S'ha nominat pòstumament dues vegades. Dues vegades, sí senyor. Per dues pel·lícules que va fer. Va deixar dues pel·lícules així fetes i en principi li haurien d'haver donat, però no. Bé, en aquestes hores... Quan tot just falten 10 minuts perquè siguin 2:15 del matí. Danny Boyle ha guanyat l'Òscar al millor director. D'aquesta manera entra en els que ja es preveien de Slumdog Millionaire, però més s'han dut els que no esperàvem, com són guió adaptat, cançó sí, banda sonora, fotografia, què més? Edició de so, això de muntatge,
Què més? Què més en deixo? No sé, molts. Però ja veurem com acaba la nit, però de moment la gran guanyadora és Slumdog Millionaire. De moment, en principi, només queda un premi per Slumdog Millionaire, que seria millor pel·lícula. Exacte, pels actors no. Recordem-ho, ara només queda actor, actriu i millor pel·lícula. Sí, pots filmar-te també. Doncs això, actor, actriu, millor pel·lícula. És que és molt tard, ja. I tot el gat. Ho veu vist? Bé, ara passa un minutet de 2:45 del matí, millor actriu, Kate Winslet. Era un premi que estava cantat. Que no anirem gratis al cine, No anirem gratis al cine perquè perquè hem perdut el pitjor, millor pel·lícula de parla no anglesa d'aquestes Departures. No sabíem ni que existís. la nostra porra anava encaminada a la pel·lícula israeliana, més que res perquè tots ho havíem vist per internet, perquè no per una altra cosa. És el que se lleva este any. És el que es portava, però en fi, ens hem quedat with Two Candles in the Wind, I The Wing? i de moment això, 5:15, això hauria d'haver acabat ja, no ha acabat, i encara ens queden dos, millor actor, Bueno, i millor la Barceló. pel·lícula. I la Barceló Again. Bueno, ara de moment Kate Winslet. Què marca això? Bueno, ja tenim el millor actor, acaba de sortir. Sean Penn. Sean Penn. Som un Òscar, no? Si no m'equivoco. Primer Doncs no ho Lucy sé. River, no crec que en digui cap. Bueno, és el segon xasco de la nit, perquè pensaven que sortiria Mickey Rourke. L'altra vegada no tenim entrades gratis. No teníem entrades gratis, o Hosti, sigui però que... Mickey Rourke és una cosa No. molt cantada, què ha passat? No ho sé, Però però... és la millor pel·lícula encara ens en portarem una sorpresa. No, la nostra aposta és per Slumdog Millionaire, perquè s'estan duent, em sembla que ja porta 8 estatuetes aquesta nit. Bé, ja estan parlant de sorpreses, estan parlant que se la porti Ross Nixon. Ara ho veurem. Aquí de moment, quan ja són gairebé 3:15 de 6 del matí, ja tenim en Sean Penn. Doncs ja ho tenim tot. Ja tenim la millor pel·lícula dels Oscars d'aquest 2009, que és Slumdog Millionaire, amb aquesta, em sembla que ja són 9 Oscars, 8. que s'han dut 8. 8 en diuen Sergi Calle. Sergi, 8 com tu, he comptat 8. 8 Òscars. 8 amb la nostra llista, que per tant ja queda tancada, alerta. Que és el que dèiem, he guanyat els previsibles, que era pel·lícula i director, les bandes sonores també s'han dut molts altres de tècnics que esperaven que s'emportés pel·lícules com Batman o Iron Man o coses així, no? Que no han anat a parar aquestes pel·lícules més espectaculars, no s'han repetit amb aquesta i la gran perdedora que és el Benjamin Button, que en fi, però bueno, ja és això, ja és això el que esperàvem. Sí. Una sorpresa d'última hora, a l'Òscar Sean Penn, per Milk, que de fet, bueno, my name is, no, com es diu? My name is Harvey Milk, en castellà. Sí. Que per cert, és una pel·lícula de guió i d'interpretacions, que tot el que és la posada en escena també és com molt freda, bueno, molt realista, no és èpica, no és com Slumdog Millionaire o el Benjamin Button, que són així molt... Perdó un moment, Sergi, perquè des de Los Angeles volem donar aquesta imatge de... Des de Los Angeles, diu! Tot l'equip de Slumdog Millionaire darrere d'aquest pobre home. Veiem tot el mogollon de penya, En fi, tornem amb la nostra connexió amb Cerdanyola del Vallès. Però sí, gràcies Albert. Bé, com deia això, que és una pel·lícula de guió i d'interpretacions i és el que ha guanyat. Millor guió, millor interpretació. Llàstima que no l'hagin donat l'Òscar a Josh Brolin, però, en fi, se l'han portat The Dark Knight, Heath Ledger. Molt bé, doncs ja ho tenim. Ja el teu speech. Això ha estat tot per avui. No sabem quin dia ho esteu mirant, però en fi, això és el que ha donat de si aquesta 81a gala dels Òscar, amb en Sergi Calle i Albert Segura som els que hem quedat desperts aquest petit reducte de Ràdio Metropol de Montcada Ràdio, i en fi, us deixem amb aquestes petites imatges de Slumdog Millionaire. Sergi, que vagi bé, fins l'any que ve. Bona nit. Ei. Bé, aquest era l'epíleg de la nostra cobertura dels Oscars. Hugh Jackman, que ha estat un perfecte anfitrió, divertit, ha cantat, ha ballat, una gala, bueno, una mica llarga, no direm que no. Però podríem dir que de les més animades que hem tingut els últims anys. La més animada, però dels últims 7 anys, tranquil·lament. Sí, i tant. Doncs molt bé, bona nit, Sergi Calle. Bona nit. Bona nit. Bona nit, Àngels. Hòstia, no hem parlat d'Àngels Barceló.